Descobrint els 6 clauets màgics. Et convidem a fer un viatge màgic, a descobrir secrets i a fer un munt d'amics, tot plegat, a través d'un llibre molt i molt especial. Un llibre que és alhora un conte, un joc i una eina per aprendre. Els 6 clauets màgics. Sabies que els nens i nenes cecs poden llegir a les fosques gràcies al prodigiós invent d'en Louis? Amb aquest conte, tu també podràs conèixer la vida i l'invent d'en Louis Braille, gràcies a uns personatges molt entranyables que et guiaran amb la seva amistat. A més, amb l'ajuda d'aquest llibre, si mai tens amics cecs, t'hi podràs comunicar millor. Els 6 clauets màgics. Vols fer un tast de la història? A la imatge de la pàgina 2 veiem com a la penombra d'un taller ple d'eines hi ha un vailet enfilat sobre d'un tamboret que mira com plou a través de la finestra. Una tarda de primavera, mentre en Louis estava ajudant el seu pare, va caure una forta pluja en forma de tempesta i enmig de les grans gotes d'aigua que queien van caure del cel 6 clauets de vius colors que van anar a parar a un bassal davant de la porta del local del Baster de Coprer. A la pàgina 5 veiem com, assegut a les escales, al fons d'una sala d'estar a fosques, hi ha en Louis amb el cap entre els braços. Un dia, quan en Louis ja tenia 5 anys, es va posar a jugar amb unes eines del seu pare amb tanta mala fortuna que es va fer molt de mal als ullets. A la pàgina 12 veiem com, des d'un carro, en Louis diu adeu al seu pare, que s'està a la porta de la casa dels Braille. L'endemà, els 6 clauets màgics, ben desperts com estaven, es van estranyar de no veure en tot el dia el petit dels 4 fills del Baster. Tampoc el veieren el dia següent, i preocupats es preguntaven què li hauria passat a en Louis. En les imatges veiem com els clauets màgics fan propostes de com construir les lletres de l'abecedari. A la pàgina 27 veiem com, mentre els seus companys d'habitació dormen, en Louis observa la pluja des d'un balconet. En Louis sentia tristor pel fet d'haver hagut de marxar del poble i pensava, si jo pogués llegir i escriure com els altres nens i nenes, segur que podria tornar a l'escola del meu poble i podria estudiar com ells. Aquí tot ens ho fan estudiar amb veu, si jo pogués escriure. A la pàgina 33 veiem com el pare mostra a en Louis l'instrument per escriure fabricat segons les seves instruccions. D'acord amb ell, el seu pare va fabricar una tauleta metàl·lica ratllada, damunt de la qual es podia col·locar un full de paper que es fixava amb un marc mòbil giratori. Un cop posat aquest marc aguantant el paper, es podia desplaçar per sobre una reixeta feta de petits rectangles, de manera que a cadascun d'ells, amb l'ajuda d'un punxó, s'hi podien fer els 6 puntets. A la pàgina 37 veiem un grup de nois i noies que a l'aula d'informàtica treballa amb diversos aparells adaptats. Actualment, el sistema Braille segueix essent el codi de lectoescriptura que obre més portes a les persones cegues i discapacitades visuals, i molts dels avenços que hi ha hagut en l'àmbit de les noves tecnologies es basen en ell. Els 6 clauets màgics, escrit per Miquel Albert Soler, amb il·lustracions d'Òscar Julbé, és una equilibrada barreja de ficció i realitat, amena i formativa, que vol contribuir, des de la sensibilització de les nenes i els nens, a fer una societat que pensi en tothom. Els 6 clauets màgics pretén promoure el coneixement generalitzat del sistema Braille com a element de comunicació i cohesió social des de la infància. Vol explicar la biografia de Louis Braille lligada a la seva important obra i fomentar en els infants els valors de la cooperació, l'amistat i la solidaritat. És un llibre que no va adreçat als nens amb ceguesa o deficiència visual greu. No es tracta de cap recurs didàctic per l'aprenentatge del Braille per aquells que n'han de ser usuaris. És un conte adreçat més aviat a la població infantil que no utilitza el sistema Braille,
però que amb el seu coneixement aconsegueix habituar-se més a tot allò que és diferent. Els 6 clauets màgics és un llibre editat per Claret.